és una exposició que parla d'olors i d'experimentar les olors. Venim aquí, podem tocar, olorar, experimentar amb els sentits. Nasebo nas perquè és un homenatge, és un home perfumista. Evo perquè és Ernest Ventós Homedes, que és aquesta persona que té el do de sentir moltes olors, fer perfums i alhora també experimentar amb l'art, col·leccionista, i aquí ens expressa tota la seva paleta d'olors. Aviam si nosaltres podem reconèixer-les.